La diversitat és una festa. Un conte il·lustrat i musicat pels infants de la comunitat de petits de l'Escola dels Encants. Tot això va passar en un bosc. Era tardor i feia olor de terra mullada. Hi havia arbres que havien perdut les fulles. N'hi havia que no. Hi havia troncs prims i troncs gruixuts. Hi havia arbres alts i arbustos. Hi havia molts colors, olors i animals diferents. En aquell bosc, tan viu i tan divers, hi vivia una família d'esquirols, tots ells de colors diferents. Marró clar, marró fosc, alguns més taronjosos. I fins i tot un era blanc. A la tardor, els esquirols sempre surten a jugar. Juguen a amagar-se, igual que serps, granotes i altres animals. Arriba l'hivern al bosc. El paisatge es torna gairebé blanc del tot i gairebé silenciós. Els esquirols surten igualment a jugar i també surten a buscar menjar. Però atenció! Els depredadors veuen perfectament els esquirols foscos sobre el blanc de la neu.
Només hi ha un esquirol difícil de veure's. És el que salvarà la família de passar gana. És el més diferent de tots, el blanc. Quina sort ser diferents! La família va fer una gran festa per celebrar que tenien menjar per tot l'hivern. Era la festa de la diversitat. Fi.